Oh, és que avui rebem amb tots els honors el Josep Nicolau. Com estàs, Josep? Benvingut, petonet. Gràcies, Maria, per portar-nos el pare de la Maria Nicolau, que avui veniu tots dos a fer ratafia. Jo estic en èxtasi. Doncs jo... Escolta, com us assembleu, eh? Mira, posa'ns de costat. Ai, que bo. Ja fa estona que ens ho diuen per allà als passillos. Ja us ho diuen per passadissos, per tot arreu, que tothom us ha vist. Escolta, què és aquest estol d'herbes? Herbes i herbes. Herbes i herbes. La majoria són medicinals, sí. Ai, que bé. Avui, a veure, farem ratafia. Home. I la veritat és que la ratafia de casa és la que fa en Nicolau. Escolta, una cosa, a veure, la feu normalment? L'heu fet tota la vida? No, és que tinc un company que jo soc aquí, és per ell, que la fem tots dos, amb el Domiro Guas, allà a la Garriga, aquell de tota la vida, i a més, com posa aquí, vam guanyar un concurs i tot. Espera, un moment, això s'ha de veure. Que vàrem guanyar un concurs de ratafia, vull dir que... Millor ratafia casolana. A Vallbona del Ripollès, sí, va estar. Sí. Perfecte. La cosa és que la ratafia en fa tothom, és una cosa tradicional en aquest país. M'encanta. A totes les zones, cada zona s'hi posa una cosa diferent. Que bé. Avui mateix té indicació geogràfica protegida i la base de tot, pare, què és? Són els nous, els vins de nous. Les nous verdes. N'hem deixat tres per fer, perquè... Ostres, fixa't, a dintre de la nou verda hi ha la nou... que encara no s'ha acabat de fer, però es pot observar i apreciar que això esdevindrà una nou. Aquestes nous... Quina passada! Alerta, perquè el primer ingredient imprescindible per fer ratafia són els guants. Són els guants. No, no, poseu-vos el guant, ja podeu... No, no, ella. Ah, ella. Avui el pare mana, quan hi ha el Nicolau... Tu dirigeix, total. No, el que passa és que taquen molt, i llavors costa molt. Ah, sí? Molt de, les nous esclafades, el suc de nous verdes, s'havia fet servir per tenyir... Ah, cuir i pells. Uita. Uita, això... Amb el prima que estàs. Però mira, ja ho has aconseguit. Llavors, li puc posar ja, pare? Ja, per posar. Sí? Molt bé. En aquest cas, cada casa té la seva recepta. Sí o no? Aneu fent. Digueu-me si he d'ajudar amb alguna cosa. Mira, ves dient, pare. Ui, és que mireu quina llista. Segueix la llista, pare. Seguim la llista, va. Mira, posem les nous verdes a dintre de la gerra grossa, d'aquesta garrafa. Que, a veure, per fer ratafia no cal que sigui molt... res estrafalari ni molt sofisticat. Una gerra grossa, que si no fos de vidre podria ser de plàstic, no passaria res. Però guaiteu, aquest suc... Què has posat, 12 nous? Quantes n'hi ha, pare? Te'n falten dues, en tens 18. Me'n falten dues, eh? 20. Són 20. 20. 5 litros de... Perfecte. D'allò de... D'aiguardent? D'aiguardent són... Que bo. 20 nous. Mira, en aquest cas, sempre és una qüestió de proporcions. El nostre aiguardent... Quant té, de graus? Anem d'aspecte vi de 96 graus. 96 graus. La gent diu, això és alcohol de farmàcia. Gairebé, gairebé. Un cop està acabat i macerat amb el temps, allò queda uns 30 i pico... Bueno, però clar, aquí hi ha herbes aromàtiques de tot tipus. Sí. I llavors tot això va dins? Tot. Mira, però a tu et sembla, Helena, que n'hi ha una pila, però... Molts, moltes. La senyora que vas conèixer ahir... Això que tires ara què és? Això és nou moscada ratllada. La senyora que vas conèixer ahir de Santa Coloma de Farners, explica'ns això. Jo, mentrestant, xafo una branca de canyella. La senyora que diu Siseta, que és una casualitat que de petits vivíem junts a la casa del pagès, els cares estaven en pejada, i d'allò, i ella va marxar a viure a Santa Coloma de Farners i... I ella, aquí hi ha 30 espècies, i ella la fa amb 70. 70 espècies. Hi ha arrels d'arbres, també. A veure, quin és l'origen de la ratafia? És a dir, perquè això que eren herbes que quedaven a casa i que es posaven totes... No, al contrari, la ratafia, les herbes, es cullen especialment per Sant Joan, que és abans de Sant Joan, que és la nit, aquesta màgia que tenen les herbes. I llavors, aquest manual, ja de l'any 1915, aquest està fet de l'any 1915. Mireu. Està fet en castellà. Ja, evidentment, no? Sí, vull dir que hi ha història, hi ha l'epístola dels romans, ja està. La senyora aquesta de Santa Coloma de Farners en fa... Mira, la Maria Lluïsa ja li ha posat. Sajolida. Helena, ensuma la sajolida. A veure, la sajolida... On te la tenim? Aquí, mira-la. A veure. Sajolida fresca. Això fa uns musclos sensacionals. Doncs aquella senyora n'hi posa 70, hi ha gent que n'hi posa fins a 100. La qüestió és esprit de vi, és a dir, aiguardent. Hi ha gent que fa servir aiguardents anisats, gent que fa servir aiguardents sense anís, sense sucre. Llavors, es deixa macerar amb l'aiguardent aquesta recepta d'herbes que cada casa té el seu llibret.
es deixa macerar allò que en diuen a sol i serena. Sí. Es deixa la terrassa i pedregui i faci el que faci. Perfecte. 40 dies. 40 dies. 40 dies tancat. El tema és, el sol i serena, aquesta mica de calor que li toca al sol, sí, aquesta mica de fred de la nit, el que sí fa és fer elàstica aquesta maceració, castigar-la una mica. I per això ho podem tenir en 40 dies. Que no tenim sol i serena, hi estarem més temps. Molt també bé ens sortirà. Ara que hi hem posat l'espígol. Ah, meravellós. Orenga, orenga. Ai, m'encanta barbatejant. Mira, aquesta, quantes n'hi poso, pare d'orenga? Quatre branquetes? Quatre branquetes, més branqueta, o menys. Branqueta, compta això, no? Més o menys. Tot és sa, això. Llavors no, tot passa, no ve d'una mica. No passa res. Encabat del sol i serena d'aquests 40 dies, sí, llavors el que passa és que, clar, bueno, això s'ha d'anar xinxullant. És un què vol dir sense això? Xinxullar és remenar. Molt ho bé anem remenant. Obrim el tap, remenem, tapem. 40 dies. Encabat aquesta sol i serena, això es filtra, sí, i s'hi afegeix xarop. Una mescla de xarop fet amb sucre i aigua. De manera, bueno, primer es fa el xarop, es fa bullir, pom, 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 5 minutets, encabat es deixa refredar, perquè si no amb la calor perdríem grau alcohòlic i perdríem aromes. Sí. S'hi afegeix ben fred. El te de roca. Té de... Oh. Aquest és el que anem a buscar més lluny. L'altre, més o menys, tallar la Garriga, el contorn. Aquest on el vas a buscar? Aquest anem a buscar el Berguedà, allà al voltant del Pedraforca. Home, molt bé. La roca del Pedraforca. O sigui que aneu recollint herbes de tot arreu. Però això és territori, és conèixer el país, conèixer les muntanyes, conèixer les nits. I tant. I llavors, encabat, quan hi barregem aquest sucre, i aquest sucre el que fa és baixar el grau d'alcohol de la ratafia i aportar-li la dolçor. Que resulta que hem fet servir un aiguardent en lloc de fer un esprit de vi de 96 graus, un aiguardent anisat de 70, potser no cal afegir-hi el sucre. Tot això depèn de les proporcions. Això és camamilla, no? Aquesta la conec de vista. Aquesta la conec de vista. Llavors, encabat, es deixa amb aquest sucre i es torna 10 dies. 10 dies mínim. És un procés llarg, Maria. No, això és feina. Això això és ser-hi. De paciència, s'ha de tenir paciència. I estar-hi i anar-ho fent. És laboriós. Encabat, s'embotella, un altre cop ben filtrat, li poses l'etiqueta feta per tu. Ratafia Maria Nicolau. Ratafia Elena García Melero, ratafia Nicolau, ratafia Rodríguez, ratafia Antònia. I encabat, llavors això s'ofereix i es degusta. On anem, pare? Ja estic per la farigola. La farigola. Jo vaig fent. Aquesta ja és, ja és... A tu com et diu la Maria Nicolau, et diu? No, a mi no. Jo li dic diu pare. Home, però, per favor. Però la pare i Catalunya ha de saber que és la... jo vinc d'aquí. Ell es diu Josep. Ell es diu Josep. És que com li vas dient Nicolau, dic, a veure si es diu Nicolau. Els amics de la vora en diuen Pep de Sils. Pep de Sils. Jo anava a dir, no sabia si deien Pep, exacte. Pep de Sils. Pare, et sembla bé que vagi... La pell de la llimona la vols que la tregui sencera o que la ratlli? No, la pell sencera. La pell sencera. Sí. És goita. I, de fet, això de fer la... No és ratlladura, és la pell sencera, amb la part blanca també, en aquest cas, eh? De fet, és això que dèiem, no? Cada casa és un món, cada família fa la seva. O sigui, a casa vostra fèieu ratafia? El pare em va prendre d'aquest amic seu, d'en Mero, d'en Bartomeu Guas. D'en Mero. L'avi Mero, això mateix, que allà davant tenim... La seva, de ratafia. I una de les coses maques de la ratafia és que no ha perdut mai la llegenda i la màgia. La menta, aquella flaire que fa. Mira, hi ha moltes... Oh, la menta, és que... Hi ha moltes receptes de ratafia. Mm. I en molta gent és possible que s'hagi fixat en el detall. Mireu quina passada. Que en general els ingredients s'hi posen de 3 en 3. Les receptes escrites posa 3 branques de poniol, 3 fulles de Maria Lluïsa, 3 branques de... 3 llesques de gingebre, 3 de romaní. I encabat et diu, si no són 3 i són 4, també queden doncs bé. Doncs també queda bé, i tant. Perquè el 3 és un número màgic. Pare, puc anar tirant aiguardent? Vas tirant, veig que aquí... Tira, si no... 5 litres d'aiguardent. Guita. Ostres. Esperit de vi. Esperit de vi. Alcohol de 96. Jo quan és que és bèstia, Quan vaig preguntar-li al pare, quants graus té això que poses? I em va dir 96, vas dir, no pot ser. Mare meva, és que este fa olor d'alcohol pur, home, clar. Home, clar, és que gairebé és alcohol pur. Llavors, i això és aigua? No, tot també? Això és aiguardent. Tot és el mateix. Oh! Exactament. Però quina barbaritat. Pensa que la ratafia, després de fer el procés i la recepta que avui farem servir, la fórmula que farem servir, aquesta ratafia, que es convertirà en això, acaba tenint a dins de l'ampolla
entre 30 i 35 graus. Hi ha ratafies des de 24, 25 fins a 35. La nostra n'acaba tenint 32. Escolta, jo tinc una proposta. Això, quants dies ha d'estar? 40, sol i serà. 40 dies. Pràcticament ens en anem a la tornada de vacances. Això seria... Podríem tenir la ratafia sol i serena i preparar-la per brindar per la nova temporada. No coincideix amb les dates, això? Home, jo crec que això seria la felicitat absoluta i total i màxima. La felicitat absoluta. Crear la nostra pròpia ratafia. Ratafia tot es mou, seria aquesta. Ratafia... Home, ratafia tot es mou. Mira la murtra. A veure. Mira la murtra. Llavors, les ratafies tenen com tres menes d'aromes. Les primàries, que són les que donen les herbes fresques. Això ho tiro, també? Quants de murtra? 5 branquetes, Helena, 5. Va, doncs som-hi. Tu, treballa, o si no, t'ho podem donar. Sí, va, dos, i tindràs part. Tres, les primàries, quantes ranten? Un parell de rodatges. Un parell. Treu la primera, doncs tenen les aromes primàries, que són les que porten les herbes d'entrada, les secundàries, que són les que s'aconsegueixen durant la maceració, sí. I després hi ha les últimes, que són les que s'aconsegueixen en el moment, en tot el procés, que la ratafia passa dins l'ampolla. És laboriós, eh? Fixa't una cosa. Dues llesquetes o tres de gingebre hi he posat. Amb aquests 5 litres d'aiguardent, que després afegint-hi el que seran, en aquest cas, 4 quilos de sucre, 8 litres d'aigua convertits en xarop, bullits res, 5, 2 o 3 minutets, deixats refredar i afegits, això ens omplirà fins aquí aquesta dalt. Gibrella. I de tots aquests litres, d'aquests 13 quedarà... litres, amb aquestes petites polsinades, petites branquetes, n'hi haurà prou. I per tant. Fer una cosa... Sí, senyor. Què és això, ara? Això és... Ginebró. Ginebró. Ah, el ginebró. L'any passat, de ginebró, pare, no n'hi vam poder posar. Perquè estava seca, com que no havia plogut. Ah, clar, i ara sí. Ja ha fet bo, però l'hem pogut aprofitar. Quan diuen allò de la cuina és el paisatge posat a la cassola, o la ratafia és una fotografia, una radiografia del territori, ens referim a això. L'any passat no hi havia ginebró perquè era sec. Perquè hi havia sequera. I això fa que la ratafia sigui una cosa viva, que evoluciona amb el temps, amb la història... Que en funció de la sequera o no sequera té un gust, té un aroma, o en té un altre... Àngela Maria. I ara què estàs posant, Josep? A veure... Estem comptant... Cardamom. Cardamom. Està comptant, eh? Home, per favor. Estàs comptant, exactament. A casa? Allò, sí, la recepta al mil·límetre. Clar, pensa que ens va de 3 en 3 branquetes i de 4 en 4 branquetes. 10 llavors de cardamom. Ara falten les 10 fulles de sàlvia. Ai, perdut, m'ha saltat un ginebró, pare. Oita, ja està. Mira, reposat. Ja està, aixafats. Genial. Els hi tiro, eh? Genial. Els hi tiro. Vale, ens havíem quedat amb les 10 fulles de sàlvia, eh? Josep, són aquestes? Ara vindran per aquí. A veure. Home, però aquestes són molt petites, Tito. Sí, tira una miqueta, tira. Jo? Val. Falten els 15 claus d'olor. Aquí? Aquests, sí. Aquests són els que poso. Aquests no els poso jo a la tarta tatent, al pastís tatent. Això és tan bo. Em dóna un punt de... Amb la poma, perquè tenen els claus d'olor, tenen un com sabó de fusta, també. Val, tatxa aquest. 10, eh, que sí? Flors de malva, 10. 3, 4, 5... On són les flors de malva? A veure. Oh, que boniques. Això és cria malva. És que, a més, és bonic de color. Sí. Ah, perquè el tio cria malva, sí. El lila no m'ha agradat mai a mi. No, per què? Bueno, no li agrada, mira. No, perquè té el seu d'allò, que no us puc explicar, que és llarg. Perfecte. 5 branques de murtra. On te la tinc, la murtra? Em sembla que l'havies posat, la tens aquí. Ah, ja l'hem marxat. 6 flors de saúc. Ràpid, que ja hem d'anar a la publicitat. On tens el saúc? Saúc, ràpid. On te'l tinc, el saúc? Saúc, el saúc. Allà baix, mira, allà baix. Allà. Quantes m'has dit? 6. Mira. 2 branques d'hipèric. 1, 2, 3, 4, 6. Aquí. Ja, a dins. Una pell de llimona ja l'hem posat, la pell de llimona ja està. 3 flors d'anís estrellat, l'hem posat, anís estrellat? No. On està, aquí? Allà. T'hi fos i tu, Helena. Que bones. La ruda diu que no. Ja està. No, ruda fora. Ruda fora. La tila. Per què la ruda no? Perquè és molt fort i... Fora, fora, fora. Si no ens agrada, no n'hi posem. 3 de tila i una branqueta... Què posa aquí, de tarongina? Tarongina. On tenim la tarongina? Aquí, davant teu. Doncs escolta. Per favor. La branqueta tarongina cap dins i amasarà. Fem una pausa per la publicitat i tornem de seguida. Amb la ratafia tot es mou. Ratafia casolana per tota la setmana si la fas aquí al Vallès.
Escolta, i avui acabem el programa. Avui no tastarem perquè estem començant a esmerenar amb el Josep, el pare de la Maria Nicolau, aquesta ratafia. Ah, pare i filla. Pare i filla, avui. Pare i filla, que és la ratafia del Tot es mou. Per tant, ja ens emplacem per brindar de cara a la propera temporada, que haureu de tornar. Nosaltres tornarem demà puntualment a 11:15. Adéu-siau, gràcies. Fem xin-xin amb això. Mira quines herbes, Francesc. Ratafia.